I avui a la secció mèdica ens volem fixar en una iniciativa molt interessant, que és la campanya Enfoca la teva mirada. Ara ens acompanya l'oftalmòloga i directora d'OMIC, la doctora Mercè Guarro. Bon dia, doctora, i moltes gràcies per acompanyar-nos. Enfoca la teva mirada. Ho diu tot ja, el títol d'aquesta campanya necessària, la importància, entenc, de fer-nos totes aquestes revisions mèdiques, oi? Sí, el nom de la campanya va intentar captar tota la informació, d'intentar conscienciar la població i a tothom de la importància de la salut visual, de fer revisions per tinguer una detecció precoç de les malalties, a la vegada que també subministrar informació dels diferents tractaments que avui en dia tenim per les diferents patologies oftalmològiques i que si els apliquem a temps, doncs podem arribar a temps a parar malalties en el seu estat més inicial i no deixar que vagi avançant. Clar, però ens preguntem tots plegats si aquestes revisions oftalmològiques ens les fem i amb quina freqüència. Hem sortit al carrer i això és el que ens heu explicat. Tinc diverses coses a la vista i tota la meva vida he portat ulleres jo, o sigui que m'han passat bastantes coses, la revisió les faig regularment. És l'únic metge que faig molt regularment. Porto ulleres i tinc una mica dels ulls amb una mica la llàgrima que no acaba de funcionar i tot. Si un cop a l'any vaig a fer la revisió... Ho faig i ho hauria de fer més. De fet, que abans que acabi l'any m'hauria de mirar. Un cop cada 4 anys. Per què? Perquè, estic bé, em van dir que estava bé i mira. Me n'hauria de fer més, però hauria de portar ulleres i no les porto. Quan comences a tenir una mica ja una edat, doncs la vista, com altres coses, però la vista és una cosa que s'ha de cuidar molt, sí. Quantes opinions interessants ara per comentar aquí amb la doctora. Per exemple, una senyora que diu hauria de portar ulleres i no les porto. Què passa quan algú es fa una revisió, li prescriuen que ha de portar ulleres, no se les posa i a partir d'aquí... Realment, les ulleres el que són és una manera de corregir els defectes de refracció. És a dir, si tu tens un defecte de refracció i no el corregeixes i veus malament, però realment no fas un mal, no provoques una patologia, però si realment hi veus molt... És una incomoditat en el teu dia a dia. I veus molt malament. Això no és així en els infants. És a dir, en els infants sí que és important, sobretot en les edats de 3, 4, 5, 6 anys, de corregir-los molt bé la graduació que puguin tenir, perquè si no després desenvolupen ulls ganduls, el que coneixem com un ull gandul. Llavors, i si no es corregeix en aquell moment, sí que allò ens pot tenir transcendència de cara al futur. Però en els adults, un cop ja la visió s'ha desenvolupat, realment el fet de no portar les ulleres no provoca una malaltia, però fa que hi vegis malament, que és motiu suficient. En el cas dels infants, si es detecta més tard que el nen tenia un ull gandul, potser perquè no se li va fer allò, la revisió als 3 anys, la revisió oftalmològica, quines conseqüències pot tenir? Un cop un ull ja és un ull gandul, el que nosaltres, els oftalmòlegs, diem una ambliopia, realment no podem fer gran cosa, perquè el que realment ha fallat és la maduració cerebral que fa que aquell ull hi pugui veure. Llavors, un cop això s'ha tancat, realment ja no podem fer-hi res per ajudar. I l'orgue, l'ull, pot estar absolutament sa, pot ser perfecte, però realment la capacitat visual és el que no s'ha desenvolupat. I per tant, això pot condicionar la vida d'aquella persona, no sé, ara imagino, potser per conduir fins i tot. Per conduir o per les professions que vulgui fer, és a dir, un pilot, per exemple, doncs és complicat que tingui... fer aquesta feina. Com va sorgir la iniciativa de fer aquesta campanya? Què van percebre? Va sorgir una miqueta, com passen a vegades aquestes coses a la vida, d'ajuntar sensibilitats, inquietuds de diverses persones de diferents estaments, que el que volíem era això, conscienciar la població i difondre, donar informació sobre la importància de detectar precoçment les malalties oftalmològiques, especialment quan ens anem fent grans, perquè les malalties oftalmològiques a l'edat infantil existeixen i, lògicament, les hem de tractar, però avui en dia realment els pares estem molt preocupats d'aquests temes i rara és la vegada que a la infantesa es passen coses per alt avui en dia. Però quan ens anem fent grans ens anem tornant una mica més deixats, potser, no? I realment a vegades, no me'n recordava i han passat 4 anys, o han passat o ui, no me'n vaig fer una des que o la gent va a l'òptica a fer-se les graduacions de les ulleres, els òptics que fan la seva feina molt ben feta, i de fet haig de llançar
una ajuda que ens fan actualment, que és que cada cop més els companys optometristes que estan a les òptiques Detecten algunes patologies, a exacte, vegades. fan més cribatge i fan més Molt bé. proves, de manera que ens ajuden a detectar precoçment patologies. Però sí que la gent moltes vegades va a l'òptica, es fa les ulleres i torna a veure bé, perquè et graduen i tornes a veure bé, però no es detecten malalties que puguin anar fent per darrere i que puguin acabar, que quan les veiem és un estadio final. A mi em sap molt greu, per exemple, a vegades quan jo em dedico especialment a la cirurgia de cataractes i al glaucoma i em veu un malalt, no?, que em diu: ai, doctora, vinc perquè he perdut vista i perquè doncs, tingueu una cataracta, perquè el veí també tenia una cataracta, i tu veus, l'explores i veus que no hi ha tanta cataracta com per la visió que té aquell malalt, i moltes vegades, desgraciadament, allò ens trobem un glaucoma que està prou avançat com per estar afectant la visió d'aquell malalt ja. Caram. I això és el que realment voldríem, i és un dels motius de la campanya, intentar evitar. Estàvem escoltant també una persona que l'entrevistàvem i deia: jo cada 4 anys, cada quan ens hauríem de revisar la vista perquè evitéssim qualsevol malaltia? Depèn una miqueta, jo diria que de les franges d'edat. És a dir, els nens se'ls ha de fer una revisió quan tenen 3-4 anyets, quan comencen a col·laborar realment, perquè allà podem detectar això, no? Ulls ganduls, etc. O sigui que els nens, i llavors en funció de les troballes, anar fent el seguiment. L'edat adulta jove és una edat bastant tranquil·la oftalmològicament parlant, a no ser que hi hagin antecedents familiars, factors de risc, que llavors sí que s'han de fer revisions. I on insistim molt a que es comencin a fer unes revisions periòdiques és a partir dels 60-65 anys, perquè realment allà és on comencen a disparar-se les prevalences de les malalties més importants oftalmològiques i que si no es detecten a temps podem arribar un pelet massa tard. L'ull avisa un despreniment de retina, la pressió d'un ull. A vegades teníem ganes també que ens expliqués exactament quines conseqüències poden tenir totes aquestes malalties. N'hi ha que sí, n'hi ha que no. El despreniment de retina, per exemple. Malalties agudes com un despreniment de retina. Aquesta sol donar una simptomatologia que és el que porta el malalt a visitar-nos d'urgències i a partir d'allà el diagnostiquem i després s'ha de fer la cirurgia pertinent. Quina és la simptomatologia? La simptomatologia amb un despreniment de retina habitualment pot començar amb que veiem flaixos de llum en un cantó de l'ull, normalment, com llampecs. De cop i volta es veuen mosques, puntets negres que volten per la visió i que són bastant abundants quan hi ha un despreniment de retina, o a vegades inclús una sombra, com una cortina que caigués a la visió, i això són motius que han de fer anar al malalt a visitar-se d'urgències. I la pressió de l'ull també és important, la pressió de l'ull? La pressió de l'ull és molt important perquè el glaucoma, que és la pressió de l'ull és el factor de risc, però la malaltia que hi ha darrere és el glaucoma, i als americans els agrada dir que és el lladre silent de la visió, perquè, de fet, en un congrés hi havia un cartell on hi havia un carterista, i realment deien: et pren la cartera sense que te'n donis compte. I aquest és el glaucoma. La pressió alta no dona molèsties, no dona simptomatologia, el malalt no se n'adona, i ens n'adonem quan es ve a fer una revisió, la majoria de vegades, que té el factor de risc, la pressió alta, i llavors es pot tinguer que ja ha començat la malaltia del glaucoma o no, perquè poden haver hipertensions oculars, però sí que és dels que no avisa massa. La pressió de l'ull té a veure amb la pressió que té una persona? Quan et van a prendre la pressió? No té res a veure? No té res a veure, no té massa a veure. Parlem de les catarates, també. Per què són tan freqüents? Són més freqüents ara que abans? No són més freqüents ara que abans. El que passa que les exigències visuals que tenim ara són més que les que teníem, possiblement, els meus avis. Actualment, a mi... Abans vivien amb catarates tota la vida, potser. Sí, i les demandes visuals eren diferents. És a dir, ara em pot venir un avi amb 80 anys dient-me: doctora... Que no llegeixo bé l'ordinador. No, ni això. Vaig d'operar perquè no em donaran el carnet de conduir. Ah, sí, clar, estan... Amb la qual cosa, el que nosaltres, com a pacients, demanem, visualment parlant, és molta millor visió, més temps... Més qualitat de vida. Més qualitat de vida, en el fons. I la seguretat, també parlem, doctora, d'això, de la seguretat de les operacions de cataractes i l'èxit de les operacions de cataractes, també. Quina és la bona edat per operar les catarates? En el fons no hi ha una edat. Les cataractes, les més freqüents, les més habituals, són les cataractes senils, que apareixen a partir dels 60-65 anys. És a dir, es diu que a partir dels 65 anys possiblement un 50% de la població té cataractes. La cataracta no té un moment en el qual s'hagi d'operar, no hi ha una línia o un indicador, com a vegades amb els anàlisis, no? La glucosa surt a partir de tant... Amb la cataracta no és així, és una franja més difosa, on es pot operar una mica abans o una mica
mica després en funció de les necessitats del malalt. La tecnologia avui en dia ens ha permès que la cirurgia de cataracta és una cirurgia molt estandarditzada, força segura, i això ens permet també avançar-nos una mica amb l'operació d'aquestes cataractes que potser fa uns anys s'operaven més tard. S'esperava que estiguessin més fetes. Fins i tot avui en dia estem operant els cristallins disfuncionals, és el nom que se li dona, que realment és aquell malalt que té una cataracta molt incipient i que possiblement encara no li està afectant d'una manera notòria a la visió, però té ganes de dir, com que és algo que acabaré fent igual, ho avanço per treure'n els beneficis que pot ser corregir la vista cansada, corregir la presbícia, etc. Sembla que m'hagi intuït perquè acaba d'apuntar-me operacions preventives. És a dir, què podem explicar d'aquestes operacions? Quan vostè les recomanaria? Operacions quan encara no hi ha símptomes, però que a través d'aquestes operacions que afecten el cristal·lí, potser a la llarga ja no desenvolupes aquestes catarates i potser tot el fet de portar ulleres, les vistes cansades, això s'acaba. Ho recomana? És difícil. A mi m'agrada dir-los als malalts que la cirurgia i el tipus de tecnologia òptica que utilitzarem per corregir el defecte de refracció després de la cirurgia és un traje mida. Cada pacient és cada pacient, cada ull és cada ull. Hem d'estar segurs amb cirurgies d'aquestes que són més electives, que en el fons podríem acostar-nos una mica més a una cirurgia estètica o una cirurgia plàstica. Són més electives, hem d'estar segur de les característiques de l'ull, els resultats que tindrem, etc. Perquè no ho estem fent per guanyar o treure una patologia, sinó per guanyar qualitat de vida, que realment se'n guanya molta, és a dir, cada cop és una cirurgia que està pujant amb la demanda per part dels malalts, però realment s'ha d'estudiar i s'ha de veure molt bé que aquell pacient és adequat. Doctora, doncs ha estat un plaer que ens hagi pogut acompanyar. Enhorabona i moltes gràcies per venir-nos a explicar els resultats d'aquesta campanya exitosa, Enfoca la teva mirada, que es va fer, com estàvem veient també ara, a diferents mercats, al Mercat de la Concepció de Barcelona, al Mercat de Barceló de Madrid, i que va permetre a moltíssims ciutadans fer-se una revisió gratuïta i potser detectar alguna malaltia incipient. Si em permets, m'agradaria, abans d'acabar, poder agrair a les persones que ens van ajudar en aquesta campanya, que principalment van ser els laboratoris Alcon, la Societat Espanyola de Cirurgia Implantorefractiva, que ens va donar el suport com a societat científica, la Fundació Barcelona Salut i l'Ajuntament de Barcelona a través de l'Institut Municipal de Mercats. Moltes gràcies, doctora, que vagi molt bé. A vosaltres.